Bueno, bones per a tots i a totes. Jo, com el Partit Popular, jo penso com el Partit Popular, això que estem parlant no és res interessant. Lo interessant és parlar de l'Iber i del valencià en els seus orígens, no? Aleshores, jo no vaig a fer el meu parlament en valencià, vaig a fer-lo en l'Iber, que és millor, és més antic. Bueno, com sabeu, la meva xerrada va sobre transparència i govern obert i aleshores començaré contant-vos un poc quina és la situació del País Valencià, què és el que està fent el govern valencià en aquest tema. Després també passem un poquet de refiló per què s'està fent a l'estat espanyol, quina és la situació. Avui mateix era l'últim dia per presentar esmenes a la llei de transparència, i després també parlaré un poc de què passa amb la resta de països d'Europa, sobretot en els països de tradició anglosaxona, no? Que tenen una tradició molt diferent en allò que és la cultura de la transparència. I bé, el govern valencià, vosaltres quan penseu en el concepte de govern obert, no sé què se vos ocorreix, però el govern obert no és més que donar participació a la ciutadania en tot allò que afecta en la seva vida quotidiana. I això afecta a totes les accions que pot tirar endavant un govern, com l'elaboració de reglaments, com l'elaboració de lleis, com l'elaboració de polítiques, com qualsevol cosa. I el govern valencià està fent de tot menys això. Però el govern valencià, que fa poc va anunciar en el llibre de les Corts que anem a tenir una espècie de llei de participació i ciutadania, no sé el nom exacte, doncs per a ells la llei de participació i ciutadania, la participació de ciutadania, el govern obert, no és més que recollir tot allò que ja està fent el govern valencià en aquest efecte, que és bàsicament res. I bàsicament res perquè, us ho contaré, té dos portals. Un portal que es diu Tu participes, en el que el govern valencià llança una pregunta i tu has de respondre sí o no, i ja està. Això és el gran portal de participació del govern valencià, que podeu pensar, ostres, però m'estan preguntant, però és que no, el govern obert no es tracta de que et pregunten sobre una pregunta tancada que fa un govern. El govern obert es tracta de que la ciutadania pugui preguntar al govern, i no al revés. Aleshores, per explicar, així tinc dos exemples, no? Una de les preguntes que feia el govern valencià en el Tu Participas era si estás de acuerdo con el incremento de 2 horas lectivas en el horario semanal del profesorado de secundaria. Clar, esa pregunta és que ja està, jo dic que sí, claro, pues si l'augmenten, pues que l'augmenten, però que me conten que més hi ha darrere, no? Va baixar la qualitat de l'educació? Pues segurament sí, perquè els professors se poden preparar més les hores. Van a pagar-los més? No. De fet, les han retallat el salari. Aleshores, clar, això és un poc perniciós, no? De totes maneres, la participació en aquesta pregunta van ser 315 persones. Segurament van llançar la pregunta, van enviar un mail a tots els seus, no sé si afiliats, funcionaris que són de la seva acord o el que siga, i 315 van participar. El 81% va dir que sí, el 19% va dir que estava en contra. Però, per exemple, quan van preguntar, i esta me'n recordo jo que van fer campanya per Facebook i per Twitter i tot, quan van preguntar si estaven d'acord en que amb el nou model de gestió sanitària de col·laboració público-privada, ahir van participar 29.363 persones, de les quals només un 20% estaven a favor i un 80% estaven en contra. Per tant, ahir, quan la gent participa realment en aquestes coses, es demostra que la majoria de la població valenciana, la majoria de la ciutadania valenciana està en contra de les polítiques del Partit Popular, malgrat que la pregunta la feien ells, la podien haver fet d'alguna manera, i la pregunta en si ja és difícil d'entendre, no? Perquè, bueno, no diu res en si, no? Si estem d'acord en la col·laboració, però bueno, la col·laboració sempre està bé, però així tot la ciutadania va dir que un 80% que no estava d'acord, i així ni tan sols els seus afiliats van poder canviar el signe de les respostes. Després tenen un altre portal que es diu Capavant 2012. Y en este portal ya directamente te pregunten en qué vols retallar. El govern valencià directament te pregunta en què vols retallar, a veure en què vols estalviar. No te pregunta, anem a veure com arreglem això, no, te diuen en què vols retallar. No te diuen com podem ingressar més, per exemple. Te preguntaria això també, no? No sé, però no, ells directament te pregunten en què vols retallar. Però bueno, així es va escriure un díscolo i es va dir, pues això, com estén de possibilitat que nos prestáis. I ell diria que era un funcionari interí, que li havien retallat els 2 mesos de vacances, els havien eliminat, que no anaven a cobrar-los, etc. I ells dirien, i ara vos faig les meves propostes per a reduir despeses. Eliminar gastos superfluos, Fórmula 1, Copa Amèrica, etc. Clar, quan tu preguntes a Xina, pues te pot eixir el tir per la culata, no?
Però bé, això és tot el que el govern valencià proposa en quant a participació. I clar, quan veus aquestes coses no t'estranya que en el rànquing de transparència internacional i de govern obert, doncs el govern valencià, el País Valencià, estiguem a la cua. En algunes n'hi ha diverses seccions, en algunes estem en l'última posició, en les altres estem en la penúltima posició. No estem en... Clar, i això, si ho mires des de l'altre costat, si és el govern des menys transparent o menys participació hi ha, doncs també és lògic que després estigués entre els primers en quant a corrupció i en quant a mangantes, no? I això és el que ens està passant. I després, què més passa al País Valencià? Pues que resulta que ni els diputats i diputades podem accedir a la informació. I això és el que ens està passant. Per exemple, el Constitucional ja ha fallat per cinquena vegada, 5 vegades el Constitucional ha fallat dient que la mesa de les Corts vulnera els drets dels diputats i diputades. I això ha fallat això perquè Compromís va portar al Constitucional una demanda perquè el govern valencià, perquè les Corts valencianes no ens facilitaven els contractes del cas Gürtel. I per cinquena vegada el Constitucional ha tingut que fallar per dir que ens donen els contractes del cas Gürtel en aquest cas i en altres ocasions per altres coses. I així portem des de fa 2 legislatures. Amb Compromís aquesta vegada i Compromís el passat. Sí. Per tant, si ni tan sols un diputat pot accedir a la informació, imagineu-se qualsevol ciutadà de peu, qualsevol de vosaltres, intenta acudir a una administració a demanar qualsevol tipus d'informació. El més segur és que no tingui accés a res. I després us ficaré exemples de què passa quan els ciutadans demanen informació. Després, el que van descobrir, sobretot Carles, i llegint la premsa, és que el Consell feia unes enquestes a la ciutadania que ningú coneixia. I van dir, bueno, doncs anem a demanar-les, perquè si estan pagades amb diners públics i ens costen uns diners a tots els valencians i valencianes, què menys que tinguem accés a elles. El que menys és Iber, no és valencià. Aleshores, li van demanar al Consell que es donaran les enquestes i el vicepresident del Consell, la notícia diu així, el vicepresident del Consell reconegué que per part del govern valencià s'estan realitzant de manera continuada estudis d'opinió pública referits a l'acció quotidiana del Consell. Però en aquesta mateixa resposta, Siscar es negava a facilitar-ne resultats. O sigui, ells reconeixen que sí, estem pagant unes enquestes, bueno, això és que no ho poden amagar perquè això es publica en el DOC, però ells reconeixen que s'estan fent unes enquestes però que no ens les van a donar. I ja està. I és la seva resposta. I clar, tu en les Corts Valencianes tu pots fer peticions de documentació fins a un límit. En el moment en què portes una petició de l'ADN i la tornes a fer, ja només te queda la via judicial, que és on estem ara. Nosaltres hem denunciat, hem formulat una demanda al Tribunal Superior de Justícia del País Valencià en aquest sentit, demanant que es donen aquestes enquestes i el Tribunal ha admès a tràmit la demanda. Per tant, ara només falta que ens responguin. Ja tenim una sentència favorable en quant al tema del Gürtel, per tant, el més probable és que al final ens tinguem que donar aquestes enquestes, i ja que les tinguem en mans, les cobrirem, com ja sé de primera mà, perquè ja m'ho han contat, que aquestes enquestes no preguntarem només per què es pareix que el govern valencià faci un hospital en Llíria que no l'està fent, sinó que aquestes enquestes pregunten també per opinió sobre els líders polítics, a qui vas a votar en les pròximes eleccions, i per tant, al final el que està servint al Partit Popular és per anar fent un tracking més a més de com estan afectant les seves polítiques de cara a les pròximes eleccions. I per això mateix és precisament per el que no ens volen donar aquestes enquestes. Però jo sé de gent que sí que ha vist aquestes enquestes, que sí que ha vist els resultats, que sí que estan preguntant per això. I ara el que va fer el govern valencià es va donar de que no podia donar-li aquestes enquestes a certes persones de forma completa, i el que està fent és quartejar-les, i a cadascú li dona la part que li pot interessar, i per tant ja no és tan fàcil accedir a elles. De fet, no sé si veieu el programa que fa Ana Pastor els diumenges, l'Objetivo. Ella en aquest programa, en el primer programa es va parlar d'aquest cas. No va anomenar Compromís, però sí que es va parlar de que en el BOE s'havia publicat la contractació d'aquestes enquestes, que per enguany serien 119.790 euros i fins al 2015 en total ens costarien els valencians i les valencianes 239.580 euros. Les enquestetes que no es volen donar a Compromís.
I tenim molts més exemples de negació de documentació que ens fan. Per exemple, n'hi ha 50.000 famílies valencianes que estan afectades per uns impagaments de la seva vivenda. Van demanar que es passaren l'estat comptable d'aquestes ajudes impagades i el govern valencià ens va dir que no es les podia donar perquè després de l'ERE en l'IPSA no es quedaven informatius per donar-nos la informació. Per tant, no ens podien donar la informació. Això va ser la seva resposta i encara estem esperant a poder-la tenir. Després van dir, bueno, pues la demanem a través de Joan Baldoví a les Corts de Madrid i ell mateix. No ens van poder donar la informació perquè no n'hi ha informatius. Per tant, com veieu, sempre troben alguna manera de no donar-nos la informació. Està el tema dels contactes últims que us he parlat abans, els contactes de la Fórmula 1, que diuen que com són un contacte que té una clàusula de confidencialitat que no ens la poden donar. Però en quin cap una cosa que estem parlant entre tots i totes que ni tan sols un diputat tingui accés. Per mi haurien de tenir accés tots els ciutadans i ciutadanes, perquè tots som part si fos una empresa seríem els accionistes, no? Tots tindrien el mateix número d'accions i per tant tindrien que tenir el mateix dret a accedir a la informació. I tampoc, per exemple, no sé si ara conegueu tot Teioland, que s'ha obert ahir en Fira València, que s'ha fet d'una manera molt oscura. Nosaltres vam demanar simplement el contracte que va signar Fira València amb Teioland. Fira València és una entitat del qual tot el seu pressupost, tots els seus càrrecs són gent nomenada per la Generalitat, per les administracions públiques i també el seu pressupost ve de l'erari públic. Però resulta que Teioland és una entitat privada i que no es poden donar el contracte. Aleshores, Teioland no, Fira València, perdó. Teioland sí que és una entitat privada, Fira València és una entitat des del nostre punt de vista pública i per tant ens hem de donar aquest contracte perquè, de fet, no és lògic que una entitat pública com Fira València faci un contracte amb una empresa privada sense haver almenys fet un concurs públic o qualsevol altra cosa, perquè segurament li haurà donat unes condicions molt beneficioses que moltes altres empreses del País Valencià segurament a més de voler aquestes condicions beneficioses. Però què passa quan un ciutadà vol accedir a algun tipus d'informació? Doncs bueno, aquí tenim el cas d'Access Info Europa, que va demanar en el 2007 a la ONU, es va aprovar una espècie d'acord en la que tots els estats havien d'adoptar una sèrie de mesures per a combatre la corrupció. Hi ha una entitat que es diu Access Info Europa, que treballa per la transparència que el govern obert a tota Europa i aquesta entitat, a l'estat espanyol, va fer una pregunta molt simple. Va registrar en 2008 aquesta pregunta que deia: en cumplimiento del Convenio de Naciones Unidas sobre corrupción, ¿qué órgano es el encargado de prevenir la corrupción cometida por personas y entidades españolas públicas y privadas? ¿Qué recursos han proporcionado? Estas mesures les va anunciar el senyor Zapatero en el 2007. Doncs bé, la resposta a aquesta pregunta va ser cri, en un cri, vamos, el silenci total, la nit, res. Silenci administratiu. No va haver cap resposta per part de l'administració i, per tant, només te queda que el recurs. Clar, Access Info no és una entitat que es rendisca, aleshores va tirar per recurs. I primer, amb una batalla de 6 anys que porten ja, primer va tirar per l'Audiència Nacional. L'Audiència Nacional li va donar la raó, però també, igual que va donar la raó en que tenien dret a preguntar, també va dir que el govern tenia dret a no respondre. I per tant, ahí va quedar. Access Info, lluny de rendir-se, va anar al Tribunal Suprem. I el Tribunal Suprem els va dir: no heu fet la pregunta quan tocava, hauríeu d'haver preguntat per algun expedient concret, amb un número concret, i per tant, no només el govern no us ha de respondre a aquesta pregunta que heu fet, sinó que a més haureu de fer-se càrrec dels costos del judici, que van ser 3.000 euros. I per tant, una entitat que només volia accedir, va fer una pregunta, que ja us he dit abans que era una pregunta molt neutra, que només volia saber les mesures que havia pres el govern, va haver de fer front a 3.000 euros de multa per part del Tribunal Suprem, que damunt li deia que no havien fet la pregunta correctament. Davant d'això, el que han fet des d'Access Info és anar al Tribunal Constitucional demanant l'empart, ja que és l'empart del Constitucional adduint el dret a la lliure expressió, perquè clar, la Constitució espanyola té una cosa que no tenen altres, que sí que tenen altres, no té una cosa que sí que tenen altres països de la Unió Europea, que és el dret a l'accés a la informació, com a dret fonamental. I nosaltres així, a l'estat espanyol,
i aquest dret no està reconegut com a dret fonamental de la Constitució espanyola. I per tant, només es poden atendre al dret a la llibertat d'expressió. Clar, i és que té sentit, perquè tu no pots expressar-te lliurement, sobre un tema si no coneixes el tema. I aquesta gent el que està demanant és informació sobre aquest tema per a poder-se pronunciar, per a poder expressar-se lliurement. Per tant, han fet aquest recurs a la Constitució que encara no s'ha resolt. No sé si ara, amb el canvi aquest que han fet de jutges, que damunt han ficat els jutges en un post conservador, no sé com acabarà la cosa. Però bueno, de primer ja vegeu que quan un ciutadà intenta preguntar, perquè aquesta gent no són més que ciutadans, perquè no són diputats, no són càrrecs institucionals, doncs el que vos pot costar és una multa de fins a 3.000 euros o més, segons el consiga el judici. I aleshores, ahir també arribem a ciutadans valencians. Què ha fet Compromís en aquest cas? Diu, bueno, com a ciutadans no podem preguntar, Compromís fa les preguntes per vosaltres. I ahí està la pàgina Volem Saber, on qualsevol ciutadà o ciutadana pot fer, a través de nosaltres i les nostres institucions on estem presents, qualsevol pregunta a les administracions públiques. I això, mentre no existís una llei de transparència i govern obert que ho permeta, nosaltres ens diguem, ens comprometem a fer-ho i si arribem al govern algun dia ho farem. Ara està la llei de transparència ahí en marxa, volem veure-ho. I què passa al País Valencià amb els òrgans que han de controlar al govern? Doncs mira, tenim el síndic de comptes, del qual el síndic de comptes són 3 síndics, dels quals els 2, els que donen la majoria, els tria el govern, el partit majoritari. Per tant, el partit que està governant, que ha de ser controlat pel síndic de comptes, tria a les persones que l'han de controlar. I ahí ens podem trobar casos com el que ha passat últimament, que van denunciar fa una setmana a les Corts, que el síndic de comptes, quan havia de fer un informe sobre el cas de corrupció de Blasco, el cas de l'hospital que va canviar per uns pisos en València, l'hospital d'Haití que va canviar per uns pisos en València, però resulta que Blasco i els seus col·laboradors es van estar reunint amb els 2 síndics de comptes triats pel Partit Popular, no amb el triat per l'oposició, perquè ells no estaven en les reunions, de forma secreta, perquè passaven sense registrar-se a l'entrada, només existís el registre dels de seguretat, sense registrar-se a l'entrada i amb documentació que no passa tampoc per registre d'entrada, es van reunir en més de 7 ocasions amb el síndic de comptes. Per tant, les persones triades pel govern valencià per a controlar-los, a banda també es reunien amb els corruptes, que ara van a ser, que segurament seran jutjats, estaven reunint-se amb ells de forma secreta i no sabem exactament quin era el contingut d'aquestes reunions. El síndic ara diu que n'hi ha actes d'algunes de les reunions, etcètera, però el que no diu clar és per què no estava l'altre síndic, el síndic que no era triat pel govern, per què no registrava la documentació que entrava i per què no hi ha actes de totes les reunions i sobretot per què hi ha reunions que s'acabaven a les 11:15 de la nit entre Blasco i ell. Però aquestes coses són les que passen en un territori en com ja us he dit abans està a la cua en transparència i està a la capçalera en corrupció. I la pitjor, la notícia d'ahir, mirant-me coses per avui, vaig trobar la notícia que el Consell ha renovat el síndic Rafael Vicente Queralt com a síndic de comptes de la Generalitat Valenciana. Per tant, és el premi a la fidelitat, no? Això és el premi a la fidelitat, te renova. Tu m'has controlat com m'has controlat, jo te renovo. I ahí està, el síndic de comptes renovat. Però bé, tenim a Queralt, a Blasco, 10 imputats, a Camps, a Rita, etcètera. Sembla que la paraula del síndic, que hauria d'haver dimitit per aquest escàndol que vam destapar nosaltres, sembla que no dimitís ni tampoc dimitís en la resta. El síndic, sembla que la paraula dimitir ni és ciber ni és res, deu de ser russo o alguna cosa perquè així no la coneixen. I què passa en altres països? Doncs en altres països, sobretot els països d'origen anglosaxó, tenen una cultura totalment diferent. I podem trobar-nos, per exemple, als Estats Units, on la informació pública és pública. Ja està, així no. Sembla trivial, però és que així no és així. Així la informació pública, tot allò que paguem nosaltres, pot ser públic o no. Als Estats Units, la informació pública és pública. Amb algunes excepcions, quan són casos de seguretat nacional i tal, però que al final també té una llei que als anys s'han de publicar, i se publica, i de fet ens entenem de coses molt interessants.
Per exemple, gràcies a que aquesta informació pública és pública, el New York Times té una aplicació on qualsevol persona pot accedir a les últimes inspeccions sanitàries que s'han fet a tots els restaurants de la ciutat de Manhattan. I tu pots saber si al restaurant del que estàs pensant anar a sopar aquest dia, doncs la setmana passada se li van trobar rates, si es va trobar menjar caducat, etc. Per tant, aquesta informació també serveix com a ferramenta per a la ciutadania per a lluitar contra fraus alimentaris, contra fraus sanitaris, etc. Després, la Casa Blanca mateixa publica, té una web que es diu On van els teus impostos, i tu pots saber perfectament, tu poses els diners, els impostos que pagues a l'any, per exemple, 10.000 euros en impostos. La Casa Blanca te ho desglossa en percentatge, en quantitats, a què van destinats els teus impostos. Pots saber perfectament en què s'està gastant els diners el teu govern. I això també és una ferramenta per a la ciutadania per a saber si el seu govern està fent allò que li va prometre o no. I així, això ni blas, això sí, no ens ho trobem. Per exemple, tampoc saben les balances fiscals. Així, les balances fiscals, l'última que es van publicar, no sé si va ser el 2005. Als Estats Units és una cosa que està actualitzada dia a dia. Tu saps dia a dia com estan les balances fiscals entre el que aporten els estats i el que l'estat federal invertís en els estats. Per tant, tu saps en quina situació es troben les balances fiscals. Els anglosaxons, de fet, mireu si és una cosa cultural d'ells, que tenen una paraula que es diu accountability, que nosaltres no tenim. Nosaltres el més semblant que tenim és retrecomptes, però no tenim una paraula que definisca, perquè si la tinguérem segurament dirien, sí, és una cosa cultural, però no la tenim. Nosaltres hem de fer una cosa composta, no? I això denota que culturalment ells, des de fa molts anys, és un per a ells la transparència en allò que en tots els afers públics forma part del seu ADN. Així, ni els polítics, ni els funcionaris, ni la gent que treballa en l'administració entenen què és el dret a l'accés a la informació. Existeix la idea generalitzada de que entre la política i l'administració de que són un feu, que tu arribes ahí i la seva màxima és jo estic així ara i vaig aprofitar-me mentre puc. Això és el que pensen els partits, sobretot del sistema, i molta gent que està en l'administració. Això n'hi ha que canviar, d'arrel, i nosaltres, cadascú de nosaltres, formem part d'aquest canvi que és necessari. A l'estat espanyol mateix s'està elaborant una llei de transparència. Primer la va anunciar Zapatero en el seu programa electoral, en el 2008, no la va arribar a aprovar. Sempre pot dir que se'n va tenir que anar del govern un any abans del que tenia previst, això sempre li pot servir d'excusa, però ara està Rajoy, que des que va entrar al govern en el 2011 i estem en el 2013, va dir que es duria endavant la llei de transparència. Bé, aquesta llei de transparència, afortunadament, a base de casos de corrupció, perquè la llei de transparència de Rajoy, que era publicar com si anava a ser la panacea, era una llei que es quedava molt curta en molts temes. Perquè, per exemple, era una llei atrasada i poc útil, però sobretot perquè el silenci administratiu era negatiu. Tornem al que vos he contat abans. Si tu fas una pregunta i no te responen, ja s'acaba. A no ser que vulguis anar a judici, etc. Després, si no responen, a qui has de reclamar és a Hisenda, que precisament segurament és a qui estàs demanant la informació. Per tant, Hisenda tampoc va donar-te la raó. I això és un dels fallos que té la llei de Rajoy. No és un dret, no fan el dret a la informació, el dret a l'accés a la informació com un dret fonamental. No incloïa la Casa Reial ni els partits polítics. Clar, gràcies al cas Palmarena, amb el cas Nos i Urdangarín i tot això, resulta que el rei va dir, va meterme a mi també, un poquito solo. Després, els partits polítics, gràcies al cas Bárcenas, al cas Gürtel, doncs també d'alguna manera han dit, bueno, va, doncs anem a clavar també els partits polítics en la llei, però estan un poc ahí en el preàmbul, estan un poc així difusos, no està massa clar de quina manera estan els partits polítics clavats ahí. Però bueno, és una llei que almenys s'ha anat modificant gràcies als casos de corrupció. Al Regne Unit existeix una llei des de 2005, però ells tenen una llei de transparència, una llei cultural de la transparència, com us he dit abans, des del 1600. La llei la va aprovar Tony Blair i després es va arrepentir d'haver-la aprovat perquè dient que la llei de transparència només havia sigut una arma al servei dels periodistes per acabar amb el seu govern. Però per ahí n'hi ha una màxima que es diu, que la diu Carles, que és que si alguna cosa no es pot saber, segurament
és perquè no es pot fer, i estic acabant. Sí. I bueno, la llei de transparència, l'accés a informació i tot això donen un munt d'avantatges. Me queden moltes coses per dir, però bueno, què fem des de Compromís? Nosaltres us ho apliquem. I ahí tenim el volem saber, que us he contat abans, en el volem saber mateix en la pàgina web la nostra llei de transparència en la que qualsevol ciutadà pugui participar. De fet, hi ha moltes esmenes presentades, ja tenim molta feina per a incloure-les o no, perquè això també és una cosa que nosaltres hem de decidir. Si no les incloguem, respondem per què no. Transparència en els comptes, els nostres comptes estan publicats. Transparència en els sous i salaris públics dels nostres regidors, regidores, diputats i diputades. Les nostres agendes són públiques, les dels diputats i les diputades. I tenim també una secció per a participar, que això sigui una secció de participació i no el que fa el govern valencià. Nosaltres sí que deixem que ens facin les preguntes i nosaltres som els que responem. I bé, també estadístiques parlamentàries, etc. O sigui, nosaltres no només ho defensem, com deia abans Carles, un partit o una coalició, una cooperativa que es presenta en les eleccions ha de ser coherent amb allò que predica, i nosaltres ho prediquem i a més ho fem, i per tant en això almenys no es poden dir incoherents. Per més moltes gràcies. Hem d'anar acabant perquè dels 20 minuts hem d'eixir, així que obrim un torn de paraules ràpid. Al seu la mà que tingui qualsevol pregunta apunte i el tanquem, així que si aneu alçant les mans, ningú hi té. Has comentat el tema de l'Europa de l'euro. Jo crec que en el tema de l'Europa de l'euro és un dubte que tinc. S'ha confós la qüestió de l'euro en els avantatges que vaticinaven en el que un sindicat fa molts anys, quan encara no havien entrat a l'Europa, dia l'Europa dels mercaders. El sindicat era el sindicat de la CGT. Crec que després de tants anys l'Europa de l'euro ens ha portat a aquesta dinàmica de mercaders i a partir d'ahí tot el que diguem vosaltres. Què penseu vosaltres aleshores realment les avantatges i desavantatges de l'euro a l'estat espanyol o a la resta d'estats europeus, a banda de que puguem anar-nos a França i no tindre que canviar rangs? Vale, en principi acabaré molt ràpid. La pregunta, jo no te puc donar una resposta perquè és un d'aquells debats de Román Gatungamal. La pregunta és si... De veres, la pregunta que jo me faria, te contestaria una pregunta és si el problema és l'instrument o com s'utilitza l'instrument. O sigui, si la culpa és el ganivet o que li hem clavat un ganivet a algú. Vull dir, jo pense, el que passa que t'ho resumís ràpidament, de que el problema no és l'euro, sinó com s'està gastant. L'euro pot ser una bona ferramenta si realment vulguem una Europa unida en igual drets per a tots els pobles. Ara, conforme està ara, evidentment això no és, sinó tot el contrari. La meva pregunta era per a Carles. Així com en Grècia, en Brasil, en Turquia s'està veient que la ciutadania s'està rebel·lant contra l'establishment, contra el sistema. En l'estat espanyol sí que ha passat mitjançant el 15M i la primavera valenciana, però què hauria de donar-se per a de veres una revolta ciutadana que intentara tirar a un govern o que intentara canviar el sistema conforme està ubicat en dades més o menys sociològiques? Vull dir, què hauria sociològicament que donar-se a l'estat espanyol per a que la gent arribara a un punt en què ja no poguera més, com ha passat en altres estats? Això és complicat perquè realment està el dubte de si la gent que protesta és la gent que se veu que no té... O sigui, si com pitjor estàs més protestes o al contrari. Quan estàs en una situació més fotuda pot ser que planteja i dir, hòstia, puc perdre el poc que tinc, ho puc perdre ara. Per exemple, el tema de les multes, quan les últimes protestes hi ha hagut moltes multes perquè van atacar per ahí. Diu, si tu tens una situació econòmica molt complicada i damunt protestes, te pot caure una multa de la delegació de govern i a veure com fas front. Llavors, el tema de la revolta de per a canviar jo crec que és molt complicat perquè així la primera valenciana, per exemple, començarem parlant de l'educació i